He vingut aquí convidat per la Fundació Esquerra Berri, molt agraït per aquesta possibilitat. Per mi era molt interessant explicar l'exemple de l'Espai Català de Comunicació des d'un punt de vista molt pràctic, des d'un punt de vista de trencar totes aquestes barreres i prejudicis que des d'aquí, des d'Euskadi, de vegades es pensa que a Catalunya tot és color de roses i tot està bé i ens n'hem sortit amb tot i aquí estan molt endarrerits i després, quan mires la seva realitat, tampoc estem tan lluny i les dificultats que afrontem uns i altres no són tan diferents i les oportunitats que ens donen, sobretot les noves tecnologies, són les mateixes per un i per altre àmbit. I per això me semblava molt interessant venir aquí a explicar el que estem fent a Catalunya, poder posar alguns exemples concrets que crec que des d'un punt de vista d'Euskal Herria poden ser interessants per adoptar exemples i cosetes que són positives i a més he vingut amb molta voluntat d'aprendre, d'escoltar, de conversar i espero marxar aquesta tarda molt més enriquit del que he vingut aquest matí.